L'Ajuntament d'Esplugues ha lliurat la medalla d'or de la ciutat al Centre Cultural i Recreatiu l'Avenç per la seva trajectòria i tasques a la ciutat al llarg dels 104 anys d'història. L'alcaldessa de la vila, Pilar Díaz, va realitzar l'entrega el passat divendres 9 de juny, així com a la Societat Coral La Coloma, que enguany arriba als 150 anys. L'esforç ja ha sigut des del principi, sense saber que t'han de donar un premi d'aquesta envergadura. I quan ho vaig saber-ho, t'ho diràs, ja ho he dit abans. Vaig ser als 100 anys, als 125, ara als 150 i per postres la medalla d'or de poble. La sala de plens de la Casa Consistorial ha estat el lloc escollit per a l'entrega de les medalles, encara que es va quedar petita entre autoritats i simpatitzants que es van desplaçar per acompanyar les dues entitats. Serà molta il·lusió pel centre l'Avenç perquè crec que s'ho mereix, perquè és un centre que ara està en obres, està en un moment molt delicat i necessita un impuls de tots els ciutadans d'Esplugues. És un centre que té una vitalitat enorme i s'ho mereix molt, s'ho mereix el centre. Sergi Requesens i Alfons Sanfrà, president de l'Avenç i la Coloma respectivament, van ser els encarregats de recollir les medalles per part de les dues entitats.